Hola, sóc Joan Manuel Serrat, amic, veí i enamorat de Menorca. Lamentablement, aquest matí no puc ser entre vosaltres donant suport a aquesta campanya de l'SOS Menorca en rebuig a les quatre megarrotondes que es pretenen construir entre Mó i Aló. No puc ser-hi, però vull manifestar la meva solidaritat totalment d'acord en que qui estima la illa no la destrueix. Moltes gràcies.